El matí de Catalunya Ràdio. El sistema financer ha entès perfectament aquest treball on es trenquen els eixos espai-temps i on es pot operar 24 hores sobre 24 amb tots els mercats i condicionar molt l'economia dels països, on els ciutadans poden actuar 24 hores sobre 24 a través de les xarxes socials i unir-se en funció de quins són els interessos en cada moment. Aquí es pot parlar de que si hi ha interessos més frívols o menys frívols. En qualsevol cas, l'eina hem entès que la podem utilitzar, la política no. I, en canvi, la política, amb aquest flux de comunicació, hauria de ser el que porta la veu dels ciutadans per intentar millorar la seva vida. Què ha passat? Té raó, encara que el sistema financer també ha utilitzat amb molt més intel·ligència que els polítics la xarxa pels seus interessos, no pels interessos dels seus consumidors. Escolti, l'Assemblea General de Bankia Ha donat un exemple. ha estat clar en aquest sentit. Inclús alguns empleats de la banca han fet el mea culpa perquè pràcticament els hi havien dit d'enganyar els consumidors. Doncs la diferència és una diferència d'una classe financera que és intel·ligent però pels seus interessos i una classe política que no és intel·ligent ni pels seus interessos i que pensa que poden sobreviure simplement amb mentides. A menys que els seus interessos no siguin els dels ciutadans, sinó que els seus interessos corresponguin a donar servei a uns interessos econòmics que a vegades van contra la lògica dels ciutadans. No, és clar que s'ocupen més dels financers que dels ciutadans, però s'ocupen malament perquè han gestionat molt malament la crisi. Vostè sap, aquesta crisi no és una crisi estructural del sistema capitalista i tot allò. És una crisi molt més senzilla, és una crisi financera, és una crisi política, una crisi de la codícia responsable dels financers i una crisi de la mentida dels polítics. El que és clar és que l'euro no era sostenible de tota mena. Les condicions de tancament de la Merkel i de l'austeritat que volia imposar, ara diuen que la Unió Europea s'ocuparà també del creixement, no solament de l'austeritat. Pel moment són paraules. I el problema és que la qüestió és bastant urgent. Grècia no pot seguir a l'euro, de tota manera. Doncs el preu de mantenir Grècia serà una economia totalment subsidiada. La qüestió, i Krugman té raó en aquest punt, és que Espanya, si Espanya sort de l'euro, s'acaba l'euro. Doncs diem que la consolació és de morir amb tots, però no és realment una perspectiva molt possible. Doncs, si hi ha una crisi econòmica molt profunda i si no hi ha una capacitat política de gestir la crisi i si no hi ha institucions capaces de canalitzar les pressions dels ciutadans, poden hi haver moltes conseqüències socials graus. Violència? I violència. Quan en aquest moment tenim 47% d'atur dels joves i 25% d'atur general, les famílies, pel moment, absorben el xoc d'aquest atur perquè la família existeix a Catalunya molt fortament, però és una qüestió de temps. Doncs hi ha a la vegada una cursa entre la capacitat de la societat d'aguantar la crisi, la capacitat dels governs de començar a actuar veritablement i la capacitat dels mercats financers de trobar mitjans d'especular i mitjans de guanys que siguin molt més immediat en provocant la crisi. Però, clar, davant d'això, la política no reaccionarà. El problema més greu és l'ocultació d'informació i les mentides als ciutadans. Amb Zapatero, durant 2 anys, no hi havia crisi. No hi havia crisi. Spain is different. Ara no hi ha rescat. Ara no hi ha rescat. Els bancs espanyols eren els més solvents del món. De Champions? Després, les caixes estaven totalment garantides. El Banc d'Espanya ha fallat
totalment la seva tasca de supervisió, tot i que els serveis tècnics del Banc d'Espanya són els millors d'Espanya i un dels millors d'Europa. Però això és que el governador no ho va fer bé, o es va deixar emportar per la política i ens ha encarregat tot el regulador. El governador era un apèndix del Partit Socialista, amic personal de Zapatero i sobretot de Rubalcaba. I ha fallat constantment, i el fet que Rubalcaba no vull investigar Bankia és perquè la crisi de Bankia s'ha gestit durant el mandat socialista del Banc d'Espanya. Tothom, les enquestes ho mostren bé, tothom està d'acord sobre la incapacitat d'aquests partits i de la classe política de representar els ciutadans i de la incapacitat de gestir aquesta crisi. Però després no hi ha possibilitats. Bé, hi ha l'exemple de la petita Islàndia, que exactament en una crisi com aquesta, en 2009, han canviat completament, han forçat eleccions i han nacionalitzat els bancs, han fet una nova Constitució. Moralment sembla que han sortit millor que altres països. Econòmicament han sortit millor. També? Sí. Imaginis. La corona islandesa és més cotitzada que l'euro en aquest moment i l'economia creix al 3% i està molt millor que el reste de l'Europa. Avui, amb internet, tenim una gran eina, però també imagino que hi ha els seus riscos, i els riscos de censura per sobreinformació o per mala informació o per síntesi d'informació en un món cada vegada més complex, si l'hem de reduir a 140 caràcters, anem malament. Necessitem una població molt més informada a la base, molt més educada, Tornem a la política. Capaç. Tornem a una política que sigui capaç de desenvolupar un sistema educatiu per les necessitats de la societat de la informació en lloc d'haver una societat d'informació desinformada. I en aquest sentit, jo crec que per molts polítics el fet que la gent sigui desinformada és en realitat molt útil. Aquí escoltem Catalunya Ràdio. Bon dia, són les 6 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Aquí, Catalunya Ràdio. Benvinguts a casa vostra.